Cada cop que jo sento emocions, en el meu cos hi ha diferents glàndules, el cervell, i la partida és que alliberen unes coses que es diuen hormones, us sentit a parlar? Sí. Les hormones són substàncies químiques que el que fan és canviar-me l'estat emocional. Jo estic trista així una mica, per tant tinc un tipus de substància química que em fa estar així, de cop volta apareix per la porta algú que fa temps que no veig i automàticament em poso content, hola, què tal? I això vol dir que el meu cervell ha alliberat un altre tipus de substàncies. Contínuament estem alliberant substàncies químiques. Al matí de dimecres 25 de maig, els alumnes de 5è i 6è del Solell van participar en un taller emocional dut a terme a la biblioteca de l'escola, a càrrec de l'Associació Cultural i Socioeducativa Ai Carai. Aquest taller es va emmarcar dins el programa d'actes de la Setmana Jove 2016, però finalment es va posposar. Va tenir per objectiu la gestió de les pròpies emocions, en un exercici d'autoconeixement i d'acceptació empàtica envers els altres, tot guiant els alumnes fins a arribar a tractar el drama dels refugiats sirians, per tal que agafessin consciència de les diferents emocions generades al món a causa de situacions extremes. Volíem una mica, amb l'excusa de parlar de les emocions, acabar parlant de tot el tema refugiats. Si entram directament en el tema refugiats potser és una mica dur i sobretot per les edats que tenen, però com que el tema de gestió de les emocions és prou necessari també treballar-ho i des de l'escola a més ja ho treballen, doncs era una mica com una excusa per arribar a veure què senten els altres. Perquè al final gestionar les emocions no és només sentir què sento jo, sinó també aprendre que els altres senten diferent que a mi. Una mica per mi és la base, no? Ensenyar a compartir emocions, a empatitzar amb els altres. I el tema és prou important com per sensibilitzar els joves i bueno, ha sigut com un caminet, no? Comencem parlant d'emocions i acabem veient què senten gent que està en una situació doncs, extrema, com els que estan ara. Com has vist el feedback dels nanos, la seva participació? Brutal. Jo vaig a moltes escoles, a molts instituts, i noto molt també l'escola i el nano que treballa tot això, tot aquest tipus de tema, que si tenen un nou vocabulari, si els hi ve molt de nou. Aquesta escola és una escola que es nota que es treballa, perquè a més de seguida s'hi fiquen, de seguida participen. Des de l'inici dic que vull que sigui participatiu, que no vull que escoltin només, i bueno, hi ha moments que fins i tot parlarien tots alhora, però també hi ha l'ordre i el respecte amb els altres, i la veritat és que molt bé. Jo crec que els nanos han quedat tocats pel tema, però també amb una perspectiva de que podem fer alguna cosa, malgrat tinguin 12 anys, no? Vull dir que sempre tots podem aportar un granet d'allò de sorra, no? A la solució del problema. Em sento feliç de que hi ha persones que encara ajudin a persones necessitades, una mica trist per veure aquestes cares de tristesa, de que hi ha persones que estan sense els seus familiars i m'agradaria ajudar d'alguna manera. He après que segons per un únic pensament es poden generar moltes emocions i les hem de controlar i no per una hem de fer el que ens vingui al cap. Hem de ser capaços de controlar-les i si no arribem al punt de controlar-les, pues, intentar pues, parlar amb aquella persona, com un solucionaria, etc. Em sento orgullosa per les persones que estan col·laborant per ajudar les persones que no tenen res per sobreviure i també alegre perquè he après moltes coses de que no sabia per poder ajudar a persones sent una nena petita. Com per exemple, quines coses són? Aportar roba pels necessitats, també menjar, aigua. Creus que són importants aquestes xerrades que s'haurien de fer més habitualment? Sí, perquè així els nens aprenen millor, d'una manera més divertida, i se'n recorden perquè com l'han disfrutat com quan ha après i les recorden. Pues em sento trist per veure aquestes persones que necessiten aquesta necessitat, però em sento orgullós perquè hi ha persones que els ajuden i que els fiquen alegres i pues, tinc les dues emocions aquestes que em fan sentir bé en el fons. Creus que s'haurien de fer més aquestes xerrades, sobretot amb l'exemple dels refugiats, que és un tema molt actual?
Sí, bé, perquè aquesta cosa ara que està passant és greu i clar, això fa conscienciar la gent de que hi ha persones amb necessitats i que els haurien d'ajudar més perquè són persones com nosaltres que tenen els mateixos drets o que els haurien de tindre perquè hi ha persones que no i que tots entre tots els hem d'ajudar. Em sento bastant amb empatia i tristor per part de la gent que està sofrint per aquesta situació de la guerra, que la guerra en part és estúpida perquè només és una batalla que influeix la gent pobra i les fa passar per situacions molt perilloses. I he après també que gent que no pot fer res estant tan de prop també pot fer coses estant de lluny, enviant menjar, enviant diners, enviant roba per poder ajudar a nens, famílies, persones que estan lluitant, que necessiten la nostra ajuda. Són esponges, jo crec que són molt sensibles, molt més sensibles que nosaltres, encara no tenen els filtres que tenim els adults, que de seguida ja posem pantalles emocionals i això no m'afecta, jo passo. Aquí hi ha hagut una remoguda important d'emocions i, bueno, mica en mica, no? Jo penso que són coses que hem d'anar parlant, tampoc els hem d'inflar el cap, però sí que han de ser conscients de que el món no s'acaba a l'aula o a la família o al barri, sinó que hi ha més coses a fora i que això tots en som responsables, també. Les emocions que tenen a veure amb l'alegria, dieu emocions que tinguin a veure amb l'alegria. Alegria. Diversió. Diversió. Riu. El tema... Diu, quina emoció seria altura? Estar content, benestar, sentiment de benestar, feliç. Felicitat, em sento, què més? Il·lusionada, enamorada, totes aquestes emocions que tenen a veure amb l'alegria, químicament són emocions meravelloses que em fan sentir bé. Heu sentit a parlar de l'Hospital de Sant Joan de Déu a Barcelona, on hi ha la planta dels nens i nenes que tenen càncer, entren pallassos hospitals? Sí. Perquè allà, ara entren gossos també, us ho hauríeu sentit. Sí. Entren gossos a fer teràpia amb els nens i les nenes. Han descobert que els nens i les nenes que durant el dia se senten bé, encara que estiguin malalts, l'estat emocional de sentir-te bé perquè he rigut, perquè he jugat, així, fa que com químicament jo estic millor, aquell dia necessiten menys medicació pel dolor, senten menys dolor. Si una persona quan està contenta alegre sent menys dolor que quan està trist o deprimida. Per tant, com que ara anirem parlant d'emocions tota l'estona, el que ens ha quedat clar és que hem de sentir tot, hem de sentir la tristesa, però que en el meu cos el que sap per estar jo bé són les emocions positives. El taller d'emocions solidàries va néixer gràcies a la col·laboració directa entre el Punt Jove, la Regidoria de Joventut i l'Escola El Soleil. Aquestes tres branques treballen directament per conscienciar el jovent amb valors solidaris, obrint-los una finestra i mostrant una realitat que de vegades no és la que tots voldríem. Bueno, jo crec que el més important a destacar és que treballem bastant conjuntament i que agraïm molt doncs, que cada any ens aportin un taller solidari en els cursos sobretot de cicle superior, ja que nosaltres des de l'escola ho treballem, però sempre va bé que vingui algú extern a fer un taller més dinàmic, més diferent, que potser nosaltres com a docents doncs hi ha coses que no les treballem del tot i també ens ajuda una miqueta a acabar d'afiançar tots aquests coneixements que pels nens penso que són superimportants, que coneguin altres realitats. Nosaltres sobretot destinem les hores de tutoria que tenim setmanalment a cada grup a treballar una miqueta tots aquests temes, intentem consciència també en matèries com educació per a la ciutadania i en valors, doncs intentem treballar tots els temes de valors, de solidaritat, també intentem doncs, mostrar moltes imatges del món actual, comentar notícies, sobretot amb els nens, i intentar estar al dia, perquè de vegades, moltes vegades, ells a casa no són conscients de tot el que passa al fora i hem d'intentar que estiguin en el món i que toquin de peus a terra i que vegin que no tot és la palma i no tot és bonic, sinó que hi ha altres realitats i altra gent que potser ho està passant més malament que ells. Si no m'atreveixo a, també és per... Prudència. Per prudència, però la prudència seria positiva. Vergonya. Vergonya, molt bé. La inseguretat, la vergonya. Totes aquestes emocions es barregen amb la por i fa que coses que són bones acabin sent dolentes a la meva vida.